Res no m'agrada tant com remenar el primer calçot en una tassada de romesco. Cante, llavors, distret, raone en la romesco amb els productes de la terra. M'agrada molt el calçot torrat, més no massa torrat, que el desgracia, sinó amb aquella carn tendral que té en llevar-li la crosta socarrada. El prenc de taula, les tongades incitants, l'engalane en romesco, i no em ve al cap el pa, com fan els rics, sinó en eixa salsa que té all i ha pres una sabor també a la torrada. Després, amb un pessic del dit gros i el dit índex, ben sucat de salsa, agafa el calçot més lluent. L'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire, de vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme. Cloca els ulls I pa que dir. i pa que dir.